vaig escriure la lletra d'una cançó que no l'havia cantada per no tenir ocasió. És una història petita, molt menuda, molt senzilla. Parla de la nostra terra, parla de la nostra illa. Que va ser un 8 d'agost quan això va començar, quan les tropes catalanes lluitaren contra l'islam i de mitja lluna feren una gran faus per segar terços que aviat serien terra de cor català. Aleshores arribaren de lluny els nostres majors, portaven dins el seu puny les llavors d'una nació, i en cada incursió era un altre fill que s'anava, i en venir la primavera fam era la que arribava. Tardes. Guardonats, digníssimes autoritats, públic en general, senyores i senyors, benvinguts a l'acte de lliurament de les distincions honorífiques del Consell Insular de Formentera que s'entreguen avui en el marc dels actes de les festes de Sant Jaume, celebrant enguany la nostra 12a diada. El reglament de distincions honorífiques de l'Ajuntament de Formentera s'aprovà per acord adoptat a la sessió plenària de 5 de juny de 2006 i es modificà per acord del ple del nostre Consell Insular de 21 de juliol de 2010. La comissió per a la concessió de distincions honorífiques a la sessió que va tenir lloc el passat dia 15 proposà i el ple del Consell Insular a la sessió extraordinària celebrada el mateix dia 15 d'aquest mateix mes de juliol acordar per unanimitat l'atorgament de les següents distincions. El títol de filla adoptiva, que podrà atorgar-se a les persones que sense haver nascut en el municipi de Formentera hagin destacat de forma extraordinària per les seves qualitats o mèrits personals o per serveis prestats en benefici o honor del municipi, que hagin arribat a consideració indiscutible en el concepte públic i que aquest any ha estat concedit a la senyora Remedios Castillo Cañas a títol pòstum. En reconeixement a la seva tasca com a ceramista i a la seva apassionada trajectòria com a divulgadora d'aquesta disciplina durant més de 30 anys a l'illa, tot contribuint a desenvolupar la imaginació i creativitat de tants formenterers i formentereres, així com pel seu compromís de promoure la convivència i participació ciutadana de l'illa i en defensa de la igualtat. Remedios Castillo neix l'any 1940 a Galera, a Granada, i després de residir a Barcelona, és a mitjan dècada dels 80 quan decideix establir-se a Formentera amb la família. És a l'illa on descobreix la seva vocació per la ceràmica i ben aviat, amb els coneixements apresos en un curs realitzat a Barcelona, adquireix els estris necessaris i comença a elaborar tota mena de peces i figures, sobretot d'animals, com ara mussols, dracs, porquets i especialment gats, que durant més de 30 anys es posà i va vendre a la seva parada del mercat artesà de la Mola. A banda d'aquesta activitat artística, si diverses generacions de formenterers i formentereres recorden amb estima a Reme, és sens dubte per com va inculcar-los en una de les primeres activitats extraescolars que realitzaren a l'illa, la seva mateixa passió per la ceràmica. A les seues classes, una infinitat d'infants descobriren que les mans petites ja poden revolucionar la terra i l'aigua, amb ajuda del foc. I més endavant va ser el torn dels grans, els quals, taller rere taller, narrem a recordar que també les mans crescudes poden modelar i coure la imaginació. Remedios Castillo Cañas va tenir al llarg de la seva vida, a banda d'aquesta faceta artística i docent, un fort compromís social, que es traduí en ser una de les fundadores i també presidenta de l'Associació de Veïns i Veïnes de Formentera, AVIF, de la qual actualment és membre d'honor, i la primera vicepresidenta de l'Associació Espai Dones de Formentera. Remedios Castillo Cañas va faltar el passat 27 de gener a Formentera, però l'estima i l'afecte envers ella, modelades durant generacions i generacions de formenterers i formentereres, en guarda i en guardarà un record profund i sincer. Pregam a la senyora Leila Guenem Alonso, neta d'Ana Remedios Castillo, recull el guardó de mans de la presidenta.
Els Premis Sant Jaume, que es concediran a les persones o entitats que per la seva trajectòria professional, projecció social de la seva tasca, o per un fet de singular rellevància, ja sigui l'àmbit cultural, científic, esportiu, cívic, artístic o similar, hagin destacat i que aquest any han estat concedits a l'Associació Reis Mags de Formentera, en reconeixement a l'impuls i compromís social en l'organització de la cavalcada dels Reis Mags i la celebració de la mitjana festa de Nadal, així com altres activitats solidàries, culturals i festes populars com a expressió de la identitat local de Formentera. Teixits J. Marí Serra, en reconeixement a la seva trajectòria empresarial, originada a mitjan segle passat com a comerç familiar dedicat a la venda de teles i productes tèxtils i que s'ha convertit en un dels establiments emblemàtics i de referència de Formentera. I la Font de Pepe, en reconeixement a una trajectòria empresarial iniciada als anys 50 i que continua a dia d'avui com a establiment emblemàtic de Formentera, esdevingut punt de trobada indiscutible ja des de la seva fundació, de la multiculturalitat incessant de l'illa i a la qual continua conferint identitat i singularitat. Associació Reis Mags de Formentera. L'any 2010, un grup de joves de Formentera decideix continuar la feina realitzada durant molts d'anys per les Germanes de la Caritat, ses monges, i organitzar la cavalcada dels Reis i les festes de Nadal amb el suport d'un bon nombre d'empreses i de les parròquies de l'illa. Així va néixer l'Associació Reis Mags de Formentera, que es va constituir formalment l'any 2014. L'esperit amb què neix aquesta associació és el de recuperar i mantenir els costums i les tradicions nadalenques de l'illa i les celebracions pròximes a aquestes dates. Així, a més de la cavalcada, en la qual destaquen les carrosses dissenyades per ells mateixos i inspirades en motius de la nostra cultura, s'han dedicat a recuperar les ballades i cantades de Nadal, com ara les celebrades a la mitjana festa o la trencada de pinyons de Tots Sants. Seues són les visites dels patges al nostre centre de dia i a les escoles, els espectacles teatrals, els concerts en grups de l'illa i les balears i xerrades sobre història de Formentera. A més, l'associació també du endavant celebracions solidàries, com ara la Diada Infantil, amb motiu de les festes de Sant Francesc, els diners recaptats, de la qual es destinen sempre associacions com ara APNEF i Formenters Solidaris. A dia d'avui, amb bons anys de trajectòria, aquesta entitat compta amb més de 30 voluntaris i voluntàries que de forma desinteressada dediquen la seva energia, il·lusió i empenta perquè la màgia d'infants i de no tan infants reneixi cada any. Pregam els senyors Efraim Ferrer Noia i Álvaro Villasenyor Martín recullin el guardó de mans de la presidenta. Teixits J. Marí Serra. Es posà en marxa a principi de la dècada dels 50, a Can Simonet, on és ara la consulta del metge Pere, just a l'entrada del poble de Sant Francesc. Josep Marí Serra, Pep Antonina, engegava d'aquesta manera amb Margalida Mayan Serra, l'esposa, el primer negoci de l'illa dedicat en exclusiva a la venda de teles i de roba. Des d'un principi, el negoci venia a les teles, provinent en major part d'Eivissa, per a l'elaboració de roba en general i per a la confecció de la roba del vestir tradicional de les illes. A l'any 59 s'inaugura un nou establiment de 50 metres quadrats al carrer de Jaume I, on coneixem actualment la botiga. Als anys 70 s'hi ajuntà una ampliació, després d'adquirir el solar de davant Can Guasc. La darrera ampliació i reforma de la botiga, tal com ara la coneixem, és de 1988. Durant la dècada dels 60 i 70, Teixits J. Marí Serra també es portà cap a Barcelona jerseis de llana, brodats de punt canari, mantons, calcetins, entre d'altres peces, elaborades per brodadores que hi anaven a comissió. A la botiga hi recollien la tela necessària, la confeccionaven a casa i s'exportava. Amb el temps, el negoci es va anar especialitzant en la confecció a mida de peces de vestir, especialment de roba d'home. I molts som els que recordam que els diumenges al matí, per exemple, era el dia que solia venir el sastre d'Eivissa per prendre les mides i provar la roba.
En Pep Antonina, a més d'engegar aquest negoci, va formar part de nombroses associacions de l'illa i sense anar més lluny, quan l'any 1979 es va constituir Formentera, una secció insular de la petita i mitjana empresa, ja independitzada de la d'Eivissa, en va ser el primer president. Aquesta trajectòria li ha valgut un Premi Posidònia el 2018, concedit per la Cambra de Comerç d'Eivissa i Formentera, i ser inclòs en el catàleg de comerços emblemàtics de l'illa. Actualment, Caterina Maria Mayans, filla del fundador, continua la gestió del comerç, un comerç que, sense desprendre's del seu caràcter familiar i obert, ha sabut adaptar-se als canvis socials i econòmics que han protagonitzat la història recent de Formentera, oferint roba de llar i també tota mena de material tèxtil per als negocis i establiments de l'illa. Pregam a la senyora Caterina Maria Mayans, reculli el guardó de mans de la presidenta. Font de Pepe. Josep Turcardona va començar a construir sa fonda, que és com la coneixem popularment, el 1952. I un any més tard obrí les portes la que seria una de les primeres infraestructures al servei de la incipient economia turística que havia de florir a l'illa. Aquelles instal·lacions inicials, annexes a la plaça de l'església de Sant Ferran de ses Roques, incluïen el bar, un petit menjador, una barberia i tres habitacions. A aquest conjunt s'hi incorporaren alguns altres elements de l'arquitectura tradicional, com ara el terrat de teula amb aiguavés. En anys posteriors s'hi afegí un restaurant, un pati amb arcades i una terrassa. És a la dècada dels 60 i 70 del segle passat quan sa fonda es converteix en un punt de trobada clau del moviment hippie de les Pitiuses i, com a tal, en viu l'esplendor, n'és el centre neuràlgic i fins i tot el punt irradiant i inspirador de músics, pintors, escultors i escriptors d'arreu del món que visitaven la nostra illa. L'any 1979, el fill de Josep Turcardona, Julià Turferrer, n'assumeix la direcció i gestió i continua impulsant el caràcter cultural i de punt de trobada social de sa fonda, amb concerts de música en viu, exposicions, conferències i xerrades. La Font de Pepe, dia d'avui, continua sent un punt de trobada emblemàtic per a formenters i visitants i una invitació constant a reviure d'alguna manera l'època única dels 60 i 70 a la nostra illa. Perquè quan volem rememorar el moviment hippie, una de les èpoques recents de més contrastos culturals convivents, la Font de Pepe és una parada obligada en la memòria. Pregam, el senyor Julià Tur Ferrer i la senyora Neus Tur recullin el guardó de mans de la presidenta. La medalla d'or és una recompensa creada per premiar mèrits extraordinaris que concorrin en personalitats, entitats o corporacions, tant nacionals com estrangeres, per haver prestat servei a l'illa de Formentera o haver-hi dispensat honors. La medalla d'or 2021, segons acordar per unanimitat el ple del Consell Insular de Formentera, a la esmentada sessió extraordinària celebrada el passat dia 15, ha estat atorgada al Col·lectiu Professional de la Informació de Formentera, en reconeixement a la seva tasca d'aproximar la notícia i la realitat local a la ciutadania de Formentera i, per tant, garantir un dels drets humans capdals, el de la informació, pilar indiscutible dels pensaments més lliures i independents. A veces se nos critica a los periodistas porque no somos objetivos. Claro que no somos objetivos, nadie es objetivo. Es decir, todos tenemos una forma de mirar la realidad y en esa diferencia que hay está la riqueza de esta profesión. Si todos viéramos un mismo hecho de la misma forma, sería, llevaríamos uniforme. Pero sí se nos puede pedir rigor e imparcialidad. Me hice periodista porque amo la vida, porque me gusta la gente y porque me gusta compartir.
cuando yo empecé a principios del milenio, no tenía ordenador. Todo era como más lento, menos inmediato. El teléfono era el que era, eran los primeros teléfonos móviles que a veces tenían cobertura y muchísimas veces no la tenían. Todo eso ha ido cambiando a pasos agigantados, ¿no? Ahora todos disponemos de un ordenador, los teléfonos, que ahora podemos sacar una foto, no necesitamos llevar la cámara, si vemos alguna cosa que nos interesa ya rápidamente con el teléfono. Todas estas herramientas y elementos que te rodean son importantes, obviamente, pues si no, no podrías trabajar, pero lo más importante es el feedback que generas con la gente, la forma de tratar la noticia, podríamos decir el cariño que le pones a algunos temas que te interesan y que sabes que a la gente le van a gustar. Ser periodista a un lloc tan petit com es Formentera, on ens coneixem tots, té la seva part bona i també la seva part dolenta, no? Crec que més la part bona, no? És tot com molt familiar i, per exemple, jo que he començat a anar amb això del periodisme, no? Aquí a Formentera, crec que ha set bo, no? La gent sempre t'ha intentat pues, entendre, ajudar en la mesura del que ha pogut. Cuando tratas esfuerzos que ha hecho un deportista, a una familia, a una mujer que lucha por la igualdad o a un joven que intenta abrirse paso de cara al futuro, a un artista, puedes mirarle a la cara de cerca, lo conoces, puedes interpretar mucho mejor cómo es cuando haces una entrevista, por ejemplo, y entonces eso te permite acercarte más al personaje. Per mi el més important del periodisme és saber llegir quines són les coses importants per part de la ciutadania. Per exemple, en el cas de la pandèmia, jo intentava interpretar quines eren les incògnites, els dubtes, les angoixes que tenien els meus veïns i veïnes, i jo intentava resoldre'ls més enllà del missatge que volguessin o no emetre les administracions. Jo crec que en aquest cas els periodistes hem d'agafar aquesta responsabilitat i a vegades no caiem bé o a vegades som molestos, però crec que hem d'agafar la responsabilitat de posar-nos a la pell de la ciutadania per fer les preguntes al poder que moltes vegades el poder no vol respondre. Sense informació no es poden prendre bones decisions i s'ha vist molt, no? En plan, durant la pandèmia, clar, la gent no sabia realment el que estava passant, com evolucionava la cosa i tot, i el fet de que nosaltres poguéssim informar de tot el que estava passant, doncs els donava com aquesta claror, no?, a les coses. Crec que ha sigut com un moment clau per realment entendre el que és el periodisme, no? Home, doncs com a periodista sí que m'emociona formar part d'un col·lectiu que ha estat premiat amb aquest Sant Jaume. No, és la distinció per excel·lència de l'illa que m'ha acollit i que em veu treballar cada dia. Penso que en aquest moment en què vivim, en què a vegades posa una mica en dubte el paper dels periodistes, doncs és un reconeixement a hores i hores i hores que hem passat a vegades doncs fent feina per simple convenciment personal, perquè pensàvem que havíem d'aprofundir en un tema, de repreguntar sobre alguna qüestió. Bueno, en principio fue toda una sorpresa, no me lo esperaba para nada, porque este es un oficio que estás más acostumbrado a veces a recibir palos por todos lados que alabanzas, ¿no? Me ha emocionado mucho, porque sobre todo en la época COVID ha sido, por lo menos para mí, un trabajo intenso, duro, pero creo que fuimos en ese momento muy necesarios, no imprescindibles, necesarios. Y era una responsabilidad añadida el saber que la gente estaba pendiente de lo que los medios escribían para estar informados y saber qué era lo que tenían que hacer. L'article 19 de la Declaració Universal de Drets Humans, adoptada i proclamada per l'Assemblea General de les Nacions Unides, resolució 217A3, de 10 de desembre de 1948, assenyala que tota persona té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Aquest dret inclou el de no ser molestat a causa de les pròpies opinions i el de cercar, rebre i difondre les informacions i les idees per qualsevol mitjà i sense límit de fronteres.
A partir d'aquesta declaració, el Consell Insular de Formentera, i sota l'epígraf de Col·lectiu Professional de la Informació de Formentera, reconeix en la distinció de Medalla d'Or 2021 totes aquelles persones que des de l'ampli ventall del periodisme han vetllat i vetllen perquè arribi una informació objectiva i veraç a tota la ciutadania de la nostra illa, tant sobre la realitat més pròxima, la local, com també la realitat d'altres indrets del món. Aquests professionals, a més de fer efectiu el dret que tenim a ser informats i de conformar una opinió pública el més assabentada possible a través de la seva tasca, en format de crònica, reportatge, entrevista o notícia, ofereixen també a la ciutadania un altaveu públic i ressonant, un canal participatiu més, per exercir també l'importantíssim dret d'expressió. Tal com assenyala l'Enciclopèdia d'Eivissa i Formentera, la història de la comunicació a la nostra illa és recent i no és fins al començament de la dècada dels 80 del segle XX que es pot parlar d'una tasca periodística continuada vinculada directament a Formentera. Aquesta tasca presenta dues característiques bàsiques: la dependència absoluta en aquells primers anys de les capçaleres eivissenques i mallorquines i, consegüentment, una nul·la estructura editorial pròpia. Però, de tota manera, el primer precedent periodístic que coneixem es remunta a abans de la Guerra Civil i es personalitza en la figura de Joan Mayans Castelló, Joan Guillem, secretari del jutjat de Formentera, que exercí de corresponsal de Diari d'Eivissa sota el pseudònim de Casimiro entre els anys 1925 i 1936 aproximadament. Tot just iniciada la dècada dels 80, com dèiem, apareixen en l'edició eivissenca del diari mallorquí Última Hora unes pàgines setmanals dedicades a informació de Formentera produïdes per Llorenç Vidal Ros, un dels pioners en la consolidació de la presència formenterera en la premsa pitiusa. La seva llarga tasca periodística, en què també va ser corresponsal de Ràdio Popular d'Eivissa i de la premsa d'Eivissa, va estar continuada després de la seva mort a Última Hora per Guillem Romaní. Diario d'Eivissa s'afegeix ben aviat a aquesta iniciativa i posa en marxa la corresponsalia formenterera amb Pedro Martín Matilla al capdavant, tot i que és amb l'arribada de Xavier Uller que aquest rotatiu inicia un seguiment continuat de la realitat de l'illa. El substituí el 1984 Joan Cerdà Subiracs, en l'època del qual el diari va editar el suplement de periodicitat setmanal Diario de Formentera. Però va ser l'any 1989, amb el periodista Carmelo Gombalia Palacio, quan el diari fixà a Formentera una residència estable i una cobertura informativa plenament professionalitzada. Carmelo Gombalia, que sempre ha compaginat la corresponsalia de Diari d'Eivissa amb la de Ràdio Eivissa Ser, a més serà cofundador de l'emissora local Ràdio Illa Formentera, el 1986, i amb Llorenç Vidal del setmanari Formentera Dia a Dia. Un altre nom de referència en la història del periodisme a les Pitiuses és el de Juan Ramón de la Cruz Valero, Madrid 1936, Eivissa 2000. Quan una vegada instal·lat a Formentera, dirigí el Semanari d'Informació General UC i col·laborà a banda amb altres capçaleres a Diario d'Eivissa, Última Hora i la premsa d'Eivissa, i els semanaris Formentera Dia a Dia i Proa. És a la segona meitat de la dècada dels 80 quan sorgeixen a Formentera els dos primers projectes periodístics de l'illa, com ja hem avançat, l'emissora Ràdio Illa Formentera i el setmanari Formentera Dia a Dia. Ràdio Illa Formentera, impulsada també per Joan Grau i Enric García, a més de Carmelo Gombalia i ubicada en el primer pis de l'Ajuntament Vell, va ser inaugurada el 3 de desembre de 1986, dia de Sant Francesc. En aquella primera època, la seva àmplia programació donava cabuda a informatius, programes culturals i debats, entre d'altres. El programa Seixa d'Amplada, per exemple, aconseguí elevats índexs d'audiència amb una programació centrada en la difusió de la poesia popular. D'altra banda, el seminari d'informació local Formentera Dia a Dia va ser editat entre 1987 i 1991. En una primera etapa va ser coordinat per Llorenç Vidal, qui feia les tasques de redactor en Carmelo Gombalia. N'eren col·laboradors habituals els periodistes Pep Ribas i Juan Ramón de la Cruz. En la segona etapa, després d'un període en què desaparegueren els quioscos, va ser dirigit per la periodista valenciana Júlia Vidal i passà per períodes d'irregularitat de distribució i periodicitat fins a la seva desaparició el 1991. En el tombant del segle XXI, la forma de comunicar i d'informar pren un caire vertiginós i s'estableix una manera diferent de rebre i també de recollir la notícia i la realitat que ens envolta, gràcies en part a les noves tecnologies.
Durant aquest temps, a banda d'alguns mitjans ja citats, cal destacar també la feina de la corresponsalia de la televisió d'Eivissa i Formentera i del Mundo d'Eivissa i Formentera, o la revista local Sasavina, creada el 2005 i de curta durada. És el 2003 quan el periodista formenterer Pep Martínez es fa càrrec de les notícies per als informatius diaris i del programa Formentera Semanal a la televisió d'Eivissa i Formentera, juntament amb Marta Vázquez, la qual també va fer de corresponsal de Formentera a El Mundo. És així com per primera vegada les imatges de l'actualitat de Formentera es graven diàriament. Dos anys després, concretament l'1 de març de 2005, neix la radiotelevisió pública de les Illes Balears, IB3, circumstància que impulsa el món informatiu audiovisual de Formentera, on s'estableix un equip de professionals, periodistes i càmeres que començaren a comptar i que encara compten per a la resta de les illes tot el que passa a la nostra. Actualment, els mitjans locals, amb periodistes que treballen i viuen a l'illa, i informen des de diferents propostes i canals comunicatius als formenterers i formentereres són Formentera Avui, Pep Martínez i Marta Vázquez, Formentera Ràdio, Toni Ruiz, i Ràdio Illa Formentera, Josep Rubio, David Setbetes, Bernat Masferrer i León Convalia. Aquesta oferta se suma a les corresponsalies de Periódico d'Eivissa i Televisió d'Eivissa i Formentera, Toni Ruiz. IB3 Formentera, Regina Mayans, David Arteaga, Gonzalo Polo i David Rodríguez. I Diario d'Eivissa i Ràdio Eivissa Ser, Carmelo Convalia. Tots ells i totes elles, amb la seva tasca i dedicació, fan honor a totes les persones que han protagonitzat la història del periodisme i la comunicació a l'illa de Formentera. Fan honor a la consideració de servei essencial per informar en els moments importants, en els moments durs, en els bons, en els feliços i emocionants i també en els tristos o duríssims de la nostra realitat i la nostra història. Ells i elles, periodistes, fotògrafs, locutors, comunicadors, tècnics, redactors, càmeres, són també els relatadors que dia a dia, notícia a notícia, entrevista a entrevista, conformen el nostre món, la nostra illa, per entendre-la millor, testimoniar-la i a la vegada abastar-la a les generacions que ens succeiran. Pregam als senyors David Arteaga, senyora Marta Vázquez i Carmelo Convalia, recullin el guardó de mans de la presidenta i a continuació aquest últim es dirigirà unes paraules en nom de les persones i associacions guardonades. Bona tarda a tots i totes. Presidenta del Consell, president del Parlament de les Illes Balears, vicepresident del Govern Balear, conseller d'Habitatge i Mobilitat, diputada de Formentera, consellers insulars, vecinos, amigos, colegas y también a todos los trabajadores que hacéis posible este acto. Primero, en nombre de todos mis compañeros, los que me acompañan aquí en el escenario, los que están también sentados junto al público y los que están trabajando ahora mismo, quiero felicitar pues al resto de los premiados, no solo por los reconocimientos que se les han sido otorgados hoy mismo, sino también por ese trabajo largo y discreto que han desarrollado a lo largo de tantos años. Los premios San Jaume de este año distinguen a la Asociación Reismag, un grupo de jóvenes de Formentera que de forma desinteresada organiza la llegada de sus majestades de Oriente y muchas más actividades durante la Navidad. Sin la Asociación Reismag, estas fiestas seguro que no serían lo mismo. Además, en los meses más duros en los que hemos vivido todos, este grupo se ha erigido como uno de los recursos para ayudar a la gente mayor cuando era un peligro que salieran a la calle. O un recurso también para dotar de manos voluntarias a Formenteros Solidaris, entidad imprescindible durante los meses de confinamiento
más duros y también de parada económica. Otro de los premios, San Jaume, distingue a la Fonda Pepe, qué decir, ¿no?, de la Fonda. Es un templo, tiene campana y todo. Y además es un templo de la noche de San Ferran. Escuela de multiculturalidad y meca de la tolerancia para generaciones de formenterenses. Sentados en su terraza hemos visto pasar a los pioneros del turismo, a los hippies, a los alemanes en bicicleta, a los italianos y a la flaca de Pau Donés. Por cierto, un recuerdo desde aquí para Pau. Ahora vemos cómo prolifera una nueva Formentera, más lucrativa, más lujosa y también, no nos engañemos, menos auténtica. Pero allí sigue la Fonda, con la misma misión que cuando se fundó hace casi 70 años, ofrecernos una silla para sentarse al aire libre, donde verlas pasar sencillamente y comentar la jugada, ¿para qué más? Otro establecimiento galardonado, Tessit J. Mari Serra, por su reconocida trayectoria profesional, una tienda que nació a mediados del siglo pasado y que es un ejemplo de negocio familiar, en este caso de venta de telas y productos textiles, que ha pasado de generación en generación. Los propietarios y los trabajadores de Tessit siempre han estado cerca de sus vecinos y han sido testigos de cómo ha evolucionado la isla, con el cambio de hábitos de consumo también. Y han llegado a vestir por fuera a las personas y por dentro a numerosos hogares de la isla. También rendimos homenaje, como hija adoptiva a título póstumo, a Remedios Castillo. Reme era una mujer que vio en la cerámica la posibilidad de crecer como artesana primero y artista después. Desde su puesto de la Fira de la Mola, fue ampliando su actividad para llevar la cerámica a las escuelas y también acercarla a los adultos. Además, fue una mujer clave en el mundo de la participación ciudadana, discreta y callada. Prefería pasar desapercibida. Ahora sigue estando presente en nuestra memoria y en nuestros corazones. Y queremos transmitir a su familia y a su nieta, que nos acompaña, nuestro afecto y cariño. Bueno, vamos con nosotros, que somos el colectivo de periodistas de Formentera, que recibimos hoy esta medalla de oro del Consell, que es compartida entre todos los colegas de profesión, pero también queremos hacer extensiva a otros periodistas locales que ya Andreu ha citado, pero queremos insistir, como Llorenç Vidal, que ya no está con nosotros, y también al compañero que sí está ya jubilado, Guillem Romay. Por cierto, esta medalla no solo es para los periodistas, sino que también pertenece a los fotógrafos, los cámaras y los técnicos de sonido y de luces, porque sin ellos la información que elaboramos no os llegaría, porque son la parte más invisible y a la vez la más necesaria de esta profesión. Nosotros estamos acostumbrados a estar en la parte de atrás. Nos enseñaron que el periodista nunca debe ser noticia, pero hoy nos han obligado a hacer la excepción y nos han colocado bajo los focos, por lo que nos toca agradecer. Agradecer no solo al Consell por este reconocimiento, sino especialmente a todos aquellos que día a día, es decir, a vosotros, han querido compartir con nosotros sus historias, porque sin historias que contar no existe el periodismo. Gracias a todas las personas que nos han concedido entrevistas, que nos han abierto sus casas y sus lugares de trabajo para dar a conocer sus historias de vida, logros, proyectos, pero también sus frustraciones y desencantos, acercándonos así a la realidad social de esta comunidad. Todos compartimos la pasión por la información y por contar lo que pasa cada día en esta isla. No somos guerreros del antifaz ni salvadores de causas perdidas. Somos sencillamente profesionales que han elegido un oficio que aman profundamente, porque para hacer este trabajo esa es la condición indispensable. Si algo nos caracteriza es que todos somos diferentes, lo decía en el vídeo, y todos aportamos una visión distinta de la que nos rodea. Y justamente en esa pluralidad de miradas está la riqueza de esta profesión. No nos gustan los uniformes de pensamiento, ni nos gustan las etiquetas. Intentamos acercarnos lo más posibles a lo que nos rodea para contarlo con rigor e imparcialidad. Cada uno de nosotros aporta su propia visión,
Y como digo, eso es lo que enriquece esta profesión. Eso sí, muchas veces la actualidad nos obliga a correr, y más en estos tiempos en donde la tecnología manda y donde la inmediatez es una obligación que nos imponemos. Para los veteranos, pasar de la máquina de escribir mecánica al ordenador ya fue un gran cambio. Ahora tenemos un aparato, todos en nuestros bolsillos, que en principio solo servía para hablar, llamar por teléfono, y que ahora nos permite estar conectados con todo lo que ocurre en el mundo. Las tecnologías nos han revolucionado la vida, la forma de comunicarnos, incluso la forma de relacionarnos, pero también nos han traído sobreinformación. De tal forma que muchas veces parece que vayamos saturados de tantas noticias, mensajes, posts, redes sociales, poco de locos. ¿Y qué daño puede hacer cuando, especialmente, las redes sociales son usadas olvidando que la realidad a través de la pantalla de un móvil es fácilmente manipulable? Formentera ha dado también la oportunidad a los más jóvenes a aprender el oficio, saber realmente qué es el periodismo y no lo que te enseñan en la universidad, en un ambiente familiar donde el vecino ha sido amable con los que empezaban y les han ayudado a crecer. Los medios de comunicación no siempre somos bien recibidos. Sabemos que a veces incordiamos e incluso podemos llegar a ser pesados, hasta muy pesados. Somos conscientes de ello, sabrán perdonarnos. A pesar de todo, creo que hemos conseguido ganarnos el cariño y el respeto de nuestros vecinos e incluso le hemos quitado la timidez a más de uno. Si algo caracteriza este oficio en una comunidad pequeña como la nuestra es la cercanía, porque al fin y al cabo es lo que hacemos, información de proximidad para ofrecer a esta comunidad información y opinión y así garantizar el derecho constitucional a la libertad de expresión y a la libertad de prensa. Por desgracia, nos ha tocado vivir una pandemia mundial que nos ha dado la oportunidad también de entender el verdadero significado de nuestro trabajo. Este último año no ha sido fácil para nadie y esa pandemia pasará a la historia como aquella tragedia que paró el mundo a principios del siglo XXI. En nuestro caso, lo hemos vivido de forma bastante opuesta, en el sentido de que a los periodistas de Formentera y de todo el mundo nos ha tocado vivir meses frenéticos, pero de alguna manera también apasionantes, a pesar de todo. Meses en los que hemos tenido que aprender cada día, casi a marchas forzadas, a descifrar datos hasta entonces que desconocíamos, que no manejábamos, incidencias acumuladas, tasas de positividad, números de contagiados y desgraciadamente también fallecidos. Y todo esto leyendo prácticamente a diario o casi en un mismo día varias veces los BOIPs y los BOEs con decretos redactados a última hora. Meses en los que, como es nuestra obligación, pero ahora más que nunca, hemos tenido que ponernos en la piel de los ciudadanos para hablar de las cosas que realmente se quieren saber desde la calle y no exclusivamente de las que se quieren comunicar desde las administraciones. Meses en que hemos tenido que estar a la altura del esfuerzo en mayúsculas de enfermeras, de médicos, de sanitarios en general, pero también de fuerzas de seguridad, vendedores de comestibles y servicios de mensajerías, entre otros trabajadores esenciales. Meses de restricciones, de tragedia y, hay que admitirlo, de confusión. Un paquete explosivo que ha llegado en un periodo histórico en el que la evolución de las tecnologías y de la comunicación digital ha puesto en duda el papel de los periodistas. Desde hace más de un año el coronavirus lo ha acaparado todo. Ojalá pronto podamos dejar de hablar de ello y volver a las historias pre-COVID, a historias más felices. Esperamos poder seguir acercándoslas por muchos años más, que sigáis confiando en nuestra palabra y nosotros poder contar con vosotros para seguir haciendo periodismo. Ahora agradecemos esta distinción de todo corazón y entendemos este premio como un reconocimiento a nuestro papel en el siglo XXI, porque quizás sea precisamente ahora, cuando hay más saturación de información, cuando nuestro oficio sea más necesario que nunca para atrapar y seleccionar la noticia, la información, lo que nos hará ser una sociedad más consciente y democrática. Este premio es para todos nosotros un aliciente para seguir andando y trabajando. Muchas gracias.
A continuació, el Parlament de la senyora Alejandra Ferrer Quisbaum, presidenta del Consell Insular de Formentera. Bé, gràcies, Andreu, com sempre. Bona nit a tothom, guardonats, guardonades, autoritats, amics i amigues. Benvingudes i benvinguts en aquest acte tan especial que celebram amb motiu de Sant Jaume i que aquest any, per primera vegada, es realitza en aquest lloc tan especial, el Far de la Mola. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos, tant als que sou aquí com als que ens seguiu a través de la televisió o del canal YouTube del Consell. Demà, 25 de juliol, és el dia de Sant Jaume, Diada de Formentera. Sant Jaume és sinònim de festa, sinònim de tradicions, d'identitat pròpia. Un dia per rebre familiars i convidats de les illes veïnes i també per nosaltres un dia per felicitar a les persones guardonades. Disculpareu, però em llevaré la mascareta una estona perquè, si no, no acabaré el discurs. Les distincions honoren a qui les rep, però a més contenen la noble intenció de qui les otorga, el poble de Formentera. D'expressar l'enorme satisfacció de comptar amb entitats, col·lectius i establiments que han significat tant per la nostra societat i que són per tots un motiu d'orgull. Prova d'això és la unanimitat que han aconseguit les seves candidatures, algunes presentades per entitats de Formentera, i on podem celebrar l'acord de totes les forces polítiques de l'illa, tant en l'otorgament de la medalla d'or, els Premis Sant Jaume, com de la filla adoptiva. Avui és un dia de festa i encara que hem recuperat certa normalitat, no hem d'oblidar que seguim immersos en una pandèmia. Aquests dies ens trobem amb la cinquena onada de contagis i si alguna cosa ens han ensenyat les onades anteriors és que no podem abaixar la guàrdia. Hem de seguir sent responsables, com ho hem sigut fins ara, i recordar que haurem de viure amb aquest virus molt de temps. La clau per poder conviure i gaudir de l'estiu, dels amics, de les visites de familiars, està en la vacunació. Durant tot l'any, la ciutadania de Formentera ha estat sempre la primera en el compliment i adaptació a les noves mesures, una i una altra vegada, incansable, sempre sense perdre mai la paciència i gaudint de cadascuna de les passes que recuperàvem cap a la normalitat. Ara vos vull demanar la mateixa força, compliment, responsabilitat i solidaritat en el camí cap a la immunització. Per evitar la transmissió i reduir els contagis, per reduir els símptomes greus i els ingressos hospitalaris, en definitiva, per no posar en risc la nostra salut ni tampoc la nostra economia. Per aconseguir aquesta immunització és imprescindible la vacunació, la dels majors, la dels joves i no tan joves, i ara també la dels nostres fills i filles. És necessària l'ajuda i el compromís de tots i totes. Avui m'agradaria, amb aquest dia tan especial, tenir un record en un dia de celebració per als veïns i veïnes de la nostra illa que hem perdut amb aquesta pandèmia. Un record que vull fer extensiu a tots els afectats per la Covid que han perdut la vida dins i fora de la nostra comunitat. El nostre més sincer condol a totes les famílies, amigues i amics de totes les persones que han perdut un ésser estimat en aquesta pandèmia. També volem desitjar una prompta recuperació a totes i tots els que en aquests moments pateixen la malaltia. En record de les víctimes, les famílies i les persones afectades, hem volgut encendre avui aquestes espelmes per donar una llum d'esperança a les persones que encara lluiten contra la malaltia i per simbolitzar que els que han faltat encara els tenim presents en el nostre cor i en la nostra memòria per sempre. Com bé sabeu, l'any passat vàrem celebrar una diada especial, sense medalles d'or ni premis Sant Jaume, on aquest acte es va convertir en un acte d'agraïment a tots els treballadors i treballadores
un acte d'agraïment a tots els treballadors i treballadores dels serveis essencials de l'illa que varen treballar durant el primer estat d'alarma i el confinament més dur, per garantir la nostra seguretat i la nostra qualitat de vida. Aquest any els volem tornar a agrair aquesta feina perquè la pandèmia encara continua i continuen ells també a peu de canó, fent-li front com el primer dia, amb respecte, amb solidaritat i amb la mateixa força. Que aquest aplaudiment uneixi el record a les víctimes i l'infinit agraïment a totes les persones que segueixen, que seguiu treballant incansablement per fer front a la Covid, per fer que tots i totes puguem tornar a viure sense por. Gràcies. Precisament el col·lectiu professional de la informació de Formentera, que avui rep la medalla d'or, és un d'aquests col·lectius que han estat essencials, però no només el darrer any i mig, sinó al llarg de la història de la nostra illa. Perquè un poble informat és un poble que coneix la seva realitat i que pot ajuntar-se per transformar-la, com tantes vegades ha passat a Formentera. De les paraules d'en Andreu sobre la història d'aquest col·lectiu i del vídeo d'en Alfredo, hem pogut conèixer de primera mà com és aquest ofici a la nostra illa i, com moltes altres coses, és un ofici també com Formentera, molt singular. Saben que aquí les coses són diferents, van a un altre ritme, i quan parlen d'algun tema, quan escriuen alguna notícia, és d'algú al que coneixen, i per tant ho han de fer amb molta cura, amb molt de respecte. Per això, si alguna cosa caracteritza la societat de Formentera i també els seus informadors i informadores, és el respecte i la tolerància. La societat formenterera no distingueix periodistes de veïnes o veïns. Són part de la mateixa trama, que constitueix aquest teixit tan particular que és la nostra illa. Abans només hi havia un o dos periodistes a la nostra illa. A totes i a tots ens venen al cap les nostres veïnes i veïns que han conformat i conformen el món de la comunicació de Formentera. En aquells anys, qui feia de periodista a la nostra illa enviava les notícies per fax o directament les havia de dictar per telèfon al bar, on es congregaven alguns veïns que eren els primers en conèixer aquesta primícia abans inclús de que fos impresa. Ara ens hem convertit en una societat de l'aquí, de l'ara, i les notícies es coneixen a l'instant. Hi ha hagut una revolució tecnològica que també ha canviat el mapa dels mitjans de comunicació a Formentera, que informen del dia a dia de la nostra illa. Voldria esmentar de forma especial a totes i tots els professionals de la comunicació que cada dia treballen incansablement perquè la nostra illa tingui una informació pròxima de qualitat, feta des de Formentera i per Formentera. I és que una societat ben informada és més resistent i té més capacitat de treballar unida. Aquest teixit particular del que parlàvem serà més fort amb la unió, treballant juntes i junts i amb una finalitat comuna. Una societat ben informada és més solidària i té més qualitat humana, donant encara més consistència en aquest teixit. El teixit resultant és únic i és el que ens protegeix i el que ens fa costat. És la nostra societat illenca. La comunicació és un procés d'informació, de pedagogia, de construcció de sentit, que travessa les diferents pràctiques de la societat. Formentera és el que és, en part gràcies als professionals de la informació, que han contribuït a construir-la, a relatar-la i a crear-la, a donar-li ales i ajudar-li a unir forces quan ha estat necessari. Moltes gràcies. A banda de la medalla d'or, avui entreguem tres premis Sant Jaume. Enguany, a entitats que també han contribuït a la cohesió social de l'illa, a la seva resistència com a teixit únic. Una societat cohesionada és una societat compromesa amb la seva joventut i amb les seves tradicions. L'associació Reis Mags de Formentera és un exemple de les dues coses.
Aquesta associació es troba formada per un grup de joves que participa activament a les festes de Nadal per a contribuir en la part més dedicada a nens, nenes i joves dins dels àmbits festius de Formentera i sempre buscant un benefici comú als participants, espectadors i espectadores, de tal manera que s'aconsegueixi establir una relació de complicitat mútua amb un contingut social i cultural. El seu impuls i compromís social en l'organització de la cabalgada de Reis Mags i la celebració de la mitjana festa de Nadal, així com altres activitats solidàries, culturals i festes populars, formen part de la identitat illenca i atorguen a aquesta trama que és la nostra illa tot el color i la màgia dels Reis d'Orient, sense perdre en cap moment la seva unió amb la cultura popular i de Formentera. Associacions com Reis Mags formen part de l'imaginari de la nostra illa, com també forma part un altre establiment emblemàtic, la Fonda Pepe. Va iniciar la seva trajectòria empresarial als anys 50 i encara continua a dia d'avui, com a punt de trobada indiscutible de les diferents cultures de l'illa, conferint i participant de la creació de la identitat i singularitat pròpia de Formentera. Un establiment on sembla que el temps s'hagi aturat, amb aquell magnetisme que atreu a gent de tot el món i també a la gent illenca. En Pepe i na Catalina, arran d'unes festes patronals, van decidir ampliar el seu negoci, un petit bar oferint hospedatge a qui els desplaçava a Sant Ferran per les festes patronals, i així va néixer el conjunt de la Fonda Pepe. En Julià, en Julián i ara també la seva cosina Nieves segueixen al peu del negoci, teixint la trama de la nostra Formentera, tan singular com ella i com la pròpia Fonda. Un negoci amb l'estructura de la Fonda tal i com la coneixem, que quasi no ha patit canvis en tots aquests anys, més enllà dels canvis obligats per les necessitats de cada moment, però que segueix mantenint el seu esperit. I és precisament aquest el seu compromís. I és això el que venen buscant les persones que ens visiten i les que trien la nostra illa per fer-hi la seva història, per contribuir al teixit que és la nostra societat. I de tot tipus de persones i personalitats n'han passat per la Fonda, ja n'ha parlat també en Carmelo. Es diu que ningú important que va trepitjar o que trepitja Formentera es va deixar de visitar la Fonda Pepe. Tanquem aquest cercle, aquest recorregut, per la trama singular de la nostra illa amb una entitat que dedica la seva existència precisament als teixits. Teixits J. Marí Serra. És un dels establiments amb més trajectòria empresarial a la nostra illa, ja que va originar-se a mitjans del segle passat com a comerç familiar dedicat a la venda de teles i productes tèxtils. Teixits, com tothom els coneixem, és el negoci per excel·lència de Formentera, familiar, on tenen de tot, on gairebé saben el que necessitem abans de que entrem per la porta, on ens han vist créixer, i naltros també a ells. Són aquells negocis que fan poble, que formen part de la trama, del teixit que és la nostra societat, que construeixen també la nostra identitat. Són negocis que es distancien de les marques, les franquícies, que periòdicament s'interessen per la nostra illa, però no per contribuir, a la nostra identitat i formar-hi part, només fent ús del seu nom, com fan altres franquícies que ara estan arribant de manera contínua. Marques que tenen Formentera només al seu nom i que ens poden acabar convertint en un lloc global sense identitat i, sobretot, sense cap benefici per la seva gent. Lluitar per conservar l'essència de Formentera és un deure que tenim totes i tots. No només les administracions encapçalades pel Consell, sinó totes i cadascuna de les persones que vivim i estimam aquesta illa. Els que tenim negocis i pensam en llogar o vendre. Tots i cadascun dels negocis que s'esforcen dia a dia per mantenir la nostra identitat, com els establiments als que premiem avui i com els que han rebut altres distincions en altres edicions. I és aquest l'esperit, adaptar-se sense canviar i perseguir sent qui som, arreglar els trencs, recosir les vores, reforçar la trama, però mai
desfer el teixit que hem fet entre tots i totes, el que ens protegeix, el que atreu a qui ens visita, el que ens fa singulars i el que ens fa únics. Gràcies. Singular i únics, com singular i única era la nostra veïna Remedios Castillo Cañas, que va néixer a Granada, com moltes altres veïnes i veïns que van triar la nostra illa per fer-hi la vida, per filar i contribuir al nostre teixit. Narreme va ser una ceramista excel·lent i alhora una apassionada divulgadora d'aquesta disciplina durant més de 30 anys. Generacions de nenes i nens, i també de gent més gran, ha passat pels seus tallers i ha deixat la seva empremta en moltíssimes llars de Formentera. Sentia l'illa com a seva i nosaltres la sentim a ella com a nostra. Per això és una digna mereixedora del títol de filla adoptiva, perquè, a més, estava compromesa en promoure la convivència i la participació ciutadana a l'illa i en defensa de la igualtat. Reme, allà on siguis, Formentera és com és també gràcies a tu. Des d'aquí, des del Far de la Mola, avui ets present a través de la teva neta, Leila. I com ella, t'enyorem i recordem els teus sempre amables somriures. Gràcies, Reme. El col·lectiu de la informació de Formentera, l'associació Reis Max, establiments com Teixit Mariserra, la Fonda Pepe i Narreme Castillo són part dels nostres teixits. Algunes donen color, altres fan el dibuix i totes donen força, resistència i singularitat a la que és la nostra illa. Aquest teixit particular que, com dèiem, ens protegeix i el que alhora hem de protegir perquè mantengui la seva singularitat, allò que és la seva essència, en una relació de simbiosi en la qual el benefici d'uns és sempre el benefici de tots. Tots i totes vosaltres, guardonats enguany i també guardonats en guanys anteriors, sou i sereu sempre part imprescindible del teixit social de la nostra illa. Som el que som pel que vosaltres aporteu resistència, identitat i protecció al teixit que anem elaborant any rere any entre tots i totes. Gràcies una altra vegada i molts anys i bons. Gràcies. Ens atracam al final de l'acte d'enguany i arriba el moment de la música. Na Júlia Benevelli i en Sergi Navarro, havent finalitzat la carrera professional de piano al Conservatori Professional de Música i Dansa d'Eivissa i Formentera, han fet el tercer curs de composició al Liceu de Barcelona, en el cas de na Júlia, i el tercer curs del grau d'interpretació de piano al mateix Liceu, en el cas d'en Sergi. Començaren a tocar junts en casaments i esdeveniments socials fa 6 o 7 anys i avui ens oferiran versions de peces clàssiques de la música moderna com Hallelujah, Leonard Cohen o When I Was Your Man, d'en Bruno Mars. Hola, bon vespre a tothom. Moltes gràcies per organitzar aquest esdeveniment i convidar-nos aquí a tocar. Nosaltres som, bueno, en Sergi i na Júlia. I bueno, moltes gràcies per assistir en els que heu vingut a veure-lo i sobretot enhorabona a tots els premiats. I bueno, anem a començar. All around me are familiar.
days in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Children waiting for the day they feel good. Happy birthday, happy birthday. And I feel the way that every child should sit and listen, sit and listen. Went to school and I was very nervous. No one knew me, no one knew me. Hello teacher, tell me what's my lesson. Gràcies. Ara continuarem amb una versió pianística d'un tema molt conegut, d'un grup també molt conegut, que es diu Pink Floyd. Això és Breathe.
sit down, it's time to take another one. For long you live and high you fly, but only if you're right at time. Balanced on the biggest wave, you race towards an early grave. Moltes gràcies. Ara anirem amb un tema més actual, un molt pianístic, molt polit, d'en Bruno Mars, es diu When I Was Your Man. Give you all my hours when I had
Moltes gràcies. Bueno, ja arribem a la final del concert i també de l'acte. I bueno, ara us demanarem que, si voleu cantar aquesta cançó, endavant. Estar convidats. Gràcies. Pregam al senyor Juan Pedro Illanes, vicepresident del Govern de les Illes, que ens acompanya en aquest acte, pugi a l'escenari per una fotografia commemorativa amb els guardonats i autoritats que han format la presidència. I res més, des d'aquest incomparable marc de Far de la Mola, en una nit que dins uns moments ens acompanyarà la lluna plena, fet que no es tornarà a donar un 24 de juliol fins l'any 2040. Despedim l'acte amb el desig d'una bona diada. Moltes gràcies per l'assistència, bona nit i molts anys i bons. Thank you.
Crec que no, eh? Ben, ben, ben. Sí, sí, sí.